La Lliga de Quarta Catalana ja ha definit un dels dos equips que pujarà de categoria. Les Preses jugarà a tercera la temporada vinent, després de guanyar el Bonmatí per 6-0, complint amb el seu objectiu principal del curs. Pel club, la unió dels diferents actors implicats ha estat clau per assolir l'ascens, quan encara falten 4 jornades per acabar la Lliga. Aquí ningú s'hi guanya les garrofes jugant, per tant, la professionalitat l'hem de posar cadascú la que vulgui aportar. Jo crec que la professionalitat la porta cadascú, la porta dins, encara que siguem un equip de quarta. Si es volen assolir metes, que és l'ascens, que mai és fàcil, s'ha de treballar, s'ha de saber on estàs, i a part d'això, doncs, la unió entre equip tècnic, jugadors i l'equip directiu. Ara el club es fixa un altre objectiu, aconseguir el títol de Lliga de la categoria. Els presencs lideren el campionat i tenen un avantatge de 4 punts respecte al Sant Roc, el segon, quan en queden 12 per acabar el campionat. Fins ara l'havíem de guanyar. Ara jo penso que si no ho fem serà que l'hem perdut nosaltres, perquè amb l'avantatge de 4 punts, per tant la mentalitat que hi ha d'haver ara és de dir, és encara més gran, no? Perquè llavors, fins ara l'havies de lluitar per guanyar, per atrapar el Sant Roc, per avançar-lo 1 o 2 punts, i perquè al camp del Sant Roc sabíem que seria un partit molt decisiu, ara partim amb aquest avantatge, però no la podem perdre la setmana que ve. Les Preses aconsegueix l'ascens en la temporada d'estrena de la seva nova gespa artificial i un any després d'haver-se quedat a les portes del seu retorn a tercera.